Parto de com he tornat de la sortida del món. En aquesta primera part em centro una mica al principi. Jo vaig pensar que sortir al món havia cancel·lat altres escapades, altres intents, he cancel·lat 1000 sopars, he cancel·lat 1000 maneres de sortir de casa. Aquest cop havia decidit que no cancel·lava, que aguantaria fins al final i que marxaríem. Es tractava d'un viatge bastant llarg, és a dir, pràcticament més de 2 setmanes que estava fora de casa, on feia primer una parada a Madrid, que estava amb el meu germà, que anàvem amb cotxe per no ficar-me en aves, avions o coses que ara ho anirem explicant millor, però fico una mica d'antecedents. Després anàvem a República Dominicana 10 dies, després tornàvem a estar uns dies a Madrid i després veníem aquí i tornàvem a casa, que estic a casa. Al principi, les setmanes abans, les meves energies eren bastant alegres, bastant jo puc, tinc moltes ganes de sortir, he cancel·lat molts viatges, he fet moltes coses. Aquest cop he estat molts mesos en un centre de dia, surto amb molts recursos, surto amb energies, no surto amb almenys fortalesa, però el que parlàvem de les 3 motxilles, porto la meva maleta normal, la meva maleta amb problemes i la meva maleta amb recursos, i em porto aquest cop amb mi, que ho estic veient tot d'una manera diferent, tot i la baixa autoestima, la culpabilitat, la frustració, els atacs de pànic, tot el que arrossego. Ha passat temps, anem a intentar-ho, potser no de la millor manera tan brusca, però anem a intentar-ho. Es va intentar el canvi a Madrid, on vaig aguantar les 6 hores de cotxe superbé, no vaig ni dormir, parlant amb la meva parella i tot, fent parades si teníem pipi, tot superbé, il·lusionada, no? Sabíem que dormíem allà, que allà segons l'aeroport em podia posar nerviosa, i és cert, em posava jo una mica nerviosa el tema d'aeroports, però havíem posat tot en plan priority, que no fes grans cues, fins que no sabíem la porta estàvem a zones més aïllades, a l'avió sempre triava primeres files, perquè l'avions d'aquests són moltíssimes files, 50 o 60 i de molta gent, com perquè no em donés la sensació, no? Sempre a la fila 11 o 12 tallant les cortines, i és com la primera part, encara que baixés amb un vol barat, vale? Turisme, menys gent, saps? On em vaig ficar els meus cascos inhibidors de soroll. A vegades em fico els cascos amb música, meditacions i totes, que gràcies a Déu la pantalla tenia meditacions, intentant regular les medicacions el millor possible. Quan arribo a l'hotel s'equivoquen d'habitació. Arribem, ens diuen que és molt tard, que si volem anar a sopar algú que està a punt de tancar el bufet, que tenim l'habitació. Quan torno em diuen que l'habitació ja l'han assignat, que em toca una habitació 2 categories inferior a la que havia pagat. Jo en aquest viatge, perquè evités al màxim d'estrès i tot, en vez de la típica habitació d'un edifici, havia agafat una villa més individual, ho havia fet tot molt, podem dir, és igual, pijo, muy a mi dedillo, muy controladísimo per mi, per evitar moltes confrontacions, que estava molt a prop de platja, piscina, que era villa, pocos vecinos, saps? I em fiquen en una zona que no em toca, durant una nit, que val molt menys barata. El que em suposa, com estava tot el meu nom, les primeres discussions, compensacions, que clar, jo he pagat una nit abans, no sé què, el dia següent. Ens diuen que ens porten les maletes a l'habitació també després del sopar, que ve en 10-15 minuts, passa 40 minuts, no apareix ningú, eren molts camins de pedres i de coses. Em canso de que no aparegui el del carrito, però estava molt agobiada del viatge, molt agobiada del que havia passat amb l'habitació. Hi ha molta ansietat i carregant les maletes buscant perduts en un mapa a la villa, el qual em va suposar molt més estrès. Així que no sort tot el que brilla. Cert que he anat a la platja, a la piscina, sempre a estones petites. M'he intentat arreglar, he intentat fer aquestes coses. Si sumem les hores del dia, potser entre platja i piscina, anàvem una hora a la platja, una hora a la piscina, estar moltes hores a l'habitació.
moltíssimes, perquè l'habitació tenia dutxa hidromassatge, tenia també jacuzzi, tenia una dutxa exterior coberta, no? Però que et dutxaves a l'aire lliure i com feia allà calor, doncs, era molt agradable també. L'habitació era molt gran, llavors teníem el nostre balconet, les nostres coses, doncs, no necessitat de servei d'habitacions que et porten el que volguessis, vull dir, no em feia falta tampoc sortir excessiu. Problemes que m'he trobat, bueno, factors d'estrès com els errors que van cometre, que després no trobaven, em van voler compensar amb un massatge, després va dir que no existia aquesta compensació, per la teva habitació, estava jo desesperada, vam reservar hotels temàtics, dels quals no... Totes les nits hi havia algú temàtic per no anar a bufets, i que eren restaurants més petits, amb menys gent, no sé què, no sé quantos horaris més tancats. Només vam anar un. També hi havia un que era un espectacle cabaret i coses d'aquestes. No vaig ser capaç de sortir cap de les nits. Jo he publicat, no puc fer un muntatge per estar amb el mòbil i no vull tampoc que s'allargui molt aquest vídeo, en el sentit d'editar-lo i que es publiqui molt tard, però bueno, jo m'anava arreglant dies que no sortia de l'habitació, dies que sortia 11 metres de l'habitació, i quan em veia arreglada amb aquell vestit o amb les arracades o potser més pentinada, em sentia una completa pallassa que feia el ridícul més gran de la meva vida, i que jo no sé què cony fotia allà i que no anava a l'habitació i que no. Vale? Així em sentia. Bueno, hi ha dies que va haver passos més grans que vaig sortir a l'habitació i em vaig enfetres, dies que vam arribar fins a la porta del restaurant, però vam arribar una mica d'hora, havia retard en el restaurant amb les taules, i clar, era un resort gran, que fa un trenet, bueno, com cotxes de golf, per entendre-nos, te llevan, no?, d'una zona a altra, perquè, bueno, era un resort de molts hotels que tu pots accedir a tots, no?, i alguns temàtics doncs, estaven més lluny, però bueno, agafaves a la teva parada a prop d'això, et recollien i ja està, et portant i ja està. I, bueno, allà sí que va ser un drama, a la porta aquella, de no anem, era el japonès, no anem. Vaig tornar a l'habitació plorant, pel camí em treia les 4 joies, vull dir, el collar que portava, les arracades, em descolava part del vestit, les sabates, anar descalça, no em sentia jo, no em sentia gens còmoda, ni per la gent, ni pel soroll, ni per mi mateixa. Amb els vestits que se suposa que m'havia de sentir guapa, em sentia lletja, grossa, que feia fàstic. Em sentia molt culpable per fastidiar part de l'experiència de les vacances a la meva parella, i també molt frustrada perquè jo venia molt preparada i molt xula i joder, tia, no he sigut capaç de fer això, no he sigut capaç de fer l'altre, no? I molta frustració en aquest sentit, no? I clar, em deien, bueno, ostres, has aguantat les 6 hores fins a Madrid, que hem fet la pausa a casa del teu germà, hem aguantat allà, has estat amb la família una miqueta, hem anat a l'aeroport no oberen a l'hora justa, que no hem fet quasi cua, hem tragat les maletes, hem anat unes zones tranquil·les, has aguantat un vol anyada, però l'has aguantat, has fet molts passos correctes que abans potser ni haguessis pogut fer, centra't en aquests passos. Però jo era incapaç, i a dia d'avui també sóc una mica incapaç de centrar-me en aquests passos, no? I em queda part d'aquesta frustració. Bueno, això va ser una mica la primera part de les vacances, que ara publico aquest vídeo i després publico la part 2.